Nosaltres som el grup que fa la PP de Tajo i som el Lucas Pérez, el Pau Teixidor i jo, el seu hermano. El primer que vam pensar que podíem fer per ajudar a la gent era ajudar un grup major de persones amb discapacitat o amb algun problema, amb dificultats. I després vam pensar en fer una app de tasques per ajudar a altres persones que tinguin Alzheimer o qualsevol problema. Primer, per dissenyar tot, vam fer un balsàmic on vam col·locar més o menys on aniria tot a l'aplicació. Quan ja vam tenir acabat això, vam anar a l'App Inventor a dissenyar-la i crear-la, amb els blocs i tot. Primer vam fer el disseny de la primera pantalla per veure, seria el que es veuria només centrar l'aplicació, i després vam fer la segona pantalla, que és on seria la llista. Seguidament vam dissenyar el pla de treball, el pòster i el logo de l'APP, per a garantir un aspecte visual a l'APP i poder organitzar-nos de manera més clara. Per últim, solament queda fer el Wix, que és una web per definir tot el procés que hem seguit i el resultat final, resumint pas a pas l'interior de l'APP, el procés creatiu, pòster, logo i vídeos. A part, també un QR i 2 botons en formats diferents per descarregar l'APP. I aquesta és la nostra app. Esperem que us hagi agradat i fins la propera.